rutina. Fer el mateix, exactament el mateix, cada dia. Saber si hi ha un rovelló darrere d'aquest roure. Burro, que és un pi. Hòstia, me l'han fotut. La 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 la. Saber el que em trobaré al proper quilòmetre. Sabem que ve una vaca tot hòstia que ens embestirà. Sabem que ve una onada trencant sobre una roca. Què collons una onada, si som a la muntanya? Saber que hi ha una vaca darrere de cada arbre. La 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 la. Els mateixos camions? Són camins i no camions. Les mateixes petjades. Penjades, són penjades. La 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 la. És bona aquesta. Qui va dir que cal escapar de la rutina? No es va equivocar de frase, no. Es va equivocar de rutina. La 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 la. Quina meravella. És fantàstic. Bon dia. Bon dia. A Xadells. Som de la Vall del Gers i la nostra rutina és aquesta. És bona. Que bona que està. Ei, si no li posem etiqueta, no ens llogaran per fer un altre anunci. Potser que li posem, no? A Xadells.